Per fer de la col·laboració i el suport a les empreses una política pública transformadora, el Consorci de la Zona Franca rep el Premi Fem Impacte 2025 en la categoria de col·laboració público-privada. El Consorci de la Zona Franca ha fet possible un somni industrial. The Factory Barcelona, un hub 4.0 que connecta tecnologia, talent i transformació. Més de 160 projectes incubats, milers de llocs de treball i un entorn que aposta per l'economia verda, l'hidrogen i la impressió 3D. A més, ha demostrat un compromís públic ferm amb les empreses, les persones i el territori. Amb iniciatives com Fil de Zona Franca Power o Barcelona Women Acceleration Week també impulsen projectes STEM i la igualtat real.